Bona tarda. Un de cada quatre catalans no arriba a finals de mes. Això determina el darrer informe europeu de pagament de consumidors. De fet, el 26% dels catalans asseguren que les seves despeses mensuals són superiors als seus ingressos. I és per aquest motiu, doncs, que es veuen obligats a buscar altres feines o a trobar alternatives que els permetin treure's un sobresou. Avui, al Via 15, analitzem algunes d'aquestes, com per exemple el monitoratge o també fer de cangur, i també volem descobrir des d'un punt fiscal com s'ha de fer. És a dir, s'ha de declarar, no s'ha de declarar. Ens en donen més detalls de tot plegat els nostres companys en directe des de Granollers, Terrassa i Barcelona. Els cuidadors de gossos fent aquesta activitat obtenen una paga extra. Cadascun decideix quines feines, quines tarifes i quins serveis ofereix. Però, a banda, també aconsegueixen altres coses més enllà dels diners. De seguida us ho aclarim. Una feina habitual per obtenir ingressos complementaris és la de cangur, tot un clàssic. Entre els estudiants, la situació econòmica actual fa que cada vegada més persones de totes les edats s'hi dediquin. Fer d'àrbitre no dona per arribar a final de mes, d'aquí que molts d'aquests professionals compaginin la seva activitat amb altres feines per poder pagar les factures quan toca arribar a final de mes. I avui també parlarem dels Premis Nacionals de Comerç i els Premis Nacionals dels Establiments Comercials Centenaris. Coneixem una cocteleria de Barcelona que ha endut el Premi a la Innovació. Avui coneixerem la cocteleria Mariposa Negra, la guanyadora del Premi Comerç més innovador d'aquí a Catalunya. I ara és moment de desplegar el mapa per conèixer quins són els municipis on pararem a la via d'avui. Anirem a Terrassa, Sabadell, Granollers, Mataró, Badalona, Barcelona, Vallirana i l'Hospitalet de Llobregat. I si parlem de sobresous per arribar a final de mes, el gener és un moment en què molts es posen les piles, ja que es coneix per ser un mes costerut econòmicament parlant. Una de les feines extres, potser més habitual, és la de passejar o cuidar gossos. Laura Arias, què guanya? Guanyen tots aquells que passegen, com dèiem, gossos. Bona tarda, Anna. Doncs això depèn de quines tarifes tinguin, quins serveis ofereixin i cada quant els facin. A dia d'avui val a dir que hi ha moltíssimes plataformes a internet, també moltes aplicacions, que posen en contacte passejadors i cuidadors de gossos amb persones, amb famílies que necessiten aquests serveis. I nosaltres hem parlat amb una d'aquestes persones que es dedica a tenir cura de gossos. Hem parlat amb la Paola. És una noia que tenia cura de tant en tant dels animals de familiars, d'amics, fins que un bon dia va descobrir que podia cobrar per fer aquest servei. Des de llavors el que fa és acollir gossos a casa. De fet, com els cuidadors que fan servir aquestes plataformes, ella pot triar quins serveis ofereix. Es pot fer només un passeig a l'animal, es pot anar a casa, fer una visita a domicili, o també es poden acollir els animals a casa del cuidador durant els dies que els propietaris siguin fora de viatge. Doncs bé, la Paola es dedica a fer aquest tipus d'activitat, els acull a casa seva. Ella cobra uns 20 euros per nit i per animal, i al final el que acaba tenint és una petita paga extra que se li suma al seu sou que té per la feina d'oficina que fa. Yo comencé con una tarifa súper baja que eran como 15 euros. Actualmente tengo una tarifa de 20 que igual sube, o sea, es más de con lo que comencé, pero si revisas diferentes perfiles, hay gente que los tiene 30, 35. El todo está en cuánto tiempo le dediques, porque yo esto no lo tengo establecido como una fuente estable de mis ingresos. El que cobra cada mes depèn de si cuida més o menys animals durant més o menys temps. El cert és que els dies de festius, els ponts i les vacances és quan més feina té i quan pot cuidar més gossos, perquè és quan hi ha més demanda. Però a banda de la feina, a part de la part econòmica, la Paola assegura que els diners, evidentment, són benvinguts i que l'ajuden a pagar, per exemple, les seves pròpies vacances, però a banda d'això també rep altres coses que també són molt necessàries, com per exemple la satisfacció personal. Suma esto, suma los besitos, suma el cariño, que ya cuando los entrego y no tengo perritos en casa, abro la puerta y es como
¿dónde están? Por ahí dejan pelitos, pero igual, sí, uno se encariña mucho a tener, bueno, a cuidarlos y estar ahí, así, en compañía. Fa uns 3 anys que la Paola cuida gossos a casa seva i en total ha tingut cura d'una quinzena d'animals. Com dèiem, està molt contenta amb la paga extra, però sobretot assegura que acaba tenint un vincle emocional molt fort amb aquests animals. Moltes gràcies, Laura. Nosaltres ja ens hem enamorat d'aquests gossos que ara veiem en imatges. Fins aviat, que vagi molt bé. I una altra feina molt recurrent per obtenir un sobresou és la de fer de cangur. Una tasca que sovint resulta imprescindible per a moltes famílies. Encara que passin els anys, aquesta alta demanda manté la de cangur com una de les feines típiques d'estudiants, però també, Enric Ventura, cada vegada de persones d'edats més diverses. Exacte, i això és molt fàcil de veure perquè, com ens explicava ara la Laura amb els passejadors de gossos, avui dia hi ha molts portals dedicats, en aquest cas, a posar en contacte els cangurs i les famílies, i fent una ullada per aquests portals podem veure, primer, que com passa amb la majoria de feines de cures, es tracta d'un sector molt feminitzat. En segon lloc, que estudiants de batxillerat i d'universitat continuen sent majoria, però sí, això que dèiem, que cada vegada s'hi veuen perfils de persones que s'ofereixen a fer de cangur d'edats més diverses, persones doncs, que aquestes hores que dediquen a fer de cangur els serveixen per complementar el sou de la seva feina principal. És el cas que us volem presentar de la Glòria Jorba d'aquí de Terrassa, que fa més de 10 anys ella que es dedica a fer de cangur i actualment li serveix doncs, per complementar el sou de la seva feina com a tècnica d'educació infantil en una llar d'infants a Sant Cugat. La Glòria és una noia molt activa que té clar que per triomfar com a cangur, a banda dels requisits obvis que t'agradin la mainada i tinguis paciència, el que cal sobretot és saber-se fer veure i donar a conèixer tant amb els mitjans digitals com analògics. Sobretot, moure't, promocionar-te, dir hola, soc tal, soc aquí. Enviar whatsapps és el mètode boca a boca, que tu dius, ai, faig de cangur, m'ofereixo. Jo tinc la pàgina web, tinc una compte d'Instagram, vaig penjar també cartells per escoles, i allò, entre un que s'ho diu a l'altre, l'altre, doncs et van coneixent. I quant es cobra per fer de cangur? Doncs atenció, perquè amb això passa una mica com amb l'habitatge, que quan més ens acostem a Barcelona, més altes resulten aquestes tarifes. Barcelona és més ciutat, però allà la gent cobra més alt. O sigui, intento posar-me a to amb les famílies. I ara tinc tarifa fixa, són 9 euros l'hora, quan són cangur així esporàdic, però també en base a tot la quantitat d'hores. Clar, si són més hores i és un cangur ja més fixa, doncs redueixo aquest preu hora perquè, si no, tampoc s'ho recompte. Per cert, que si algú dels qui ens esteu veient us esteu plantejant fer de cangur, tingueu en compte que cada vegada és un requisit més indispensable el saber anglès. I és que són moltíssimes les famílies que volen aprofitar, ja que han de tenir un cangur, doncs perquè els parli en anglès a les criatures i així aquestes de pas doncs, ja vagin aprenent l'idioma de ben petits. Moltes gràcies, Enric. Ens apuntem a això que deies de l'anglès. Veiem que cada vegada són més exigents aquestes feines extres. Que vagi molt bé. I des de Badalona ens arriba el testimoni de l'Èrica Gómez, una historiadora de l'art que, mentre estudiava a la universitat, va treballar en 3 feines diferents a la vegada. Encara que treballava en caps de setmana i festius, la suma dels 3 sous no li permetia arribar a l'ingrés mínim vital. Una precària situació que li va provocar greus problemes d'ansietat. Em dic Erika Gómez i aquest any vaig acabar la carrera d'Història de l'Art. Mentrestant, em compaginava els estudis en un forn de pa a primer de carrera i com no m'arribava el sou, a segon o tercer de carrera vaig començar a fer classes de reforç a primària en un col·legi de Sant Adrià i també a una escola de la mina on feia activitats de manualitats. Ara mateix també estic amb el màster i també estic treballant. El meu modo d'escape doncs, era el gimnàs. Per tant, ja és un gas més, a part dels estudis i dels menjars, del transport públic, per cobrir gastos. Al forn de pa, el que passa que estava a un de Sant Andreu i a un altre de Santa Coloma. I a la vegada estava
als dos col·les. Llavors va arribar un punt en què vaig haver de deixar el fort de pa dels divendres i dissabtes i només em vaig quedar amb els diumenges i les escoles. El fort de pa m'arribava als 400 euros i a les escoles, com era tan puntual, cada vegada eren suplències, no era estable, però bueno, més o menys serien 300 euros més. En total no arribava als 1.000. Que no hauria de ser necessari que una persona que està treballant hagi de fer 1.000 coses per arribar a un sou que... És que igualment el meu sou en 3 treballs no arribava a ser un sou ni normal. Molta ansietat, també les meves notes a la carrera van baixar una mica i en comptes de 4 anys vaig haver de fer 5 anys perquè no podia continuar el ritme d'una persona que potser no treballa o que treballa menys. Vaig arribar a un punt en què no sabia ni on estava. Era un sinvivir, llavors penso que és una vergonya que una persona jove, capacitada i amb ganes de treballar hagi d'estar en 1.000 llocs per tenir doncs, un sou mínim per viure, perquè en el meu cas només era per als meus gastos i estudis. No t'estic parlant d'una persona independitzada ni res, eren gastos bàsics. I una altra manera de començar en el món laboral de ben jove és a través del món del monitoratge de lleure. És la típica feina amb la qual es comença a guanyar diners i que també es pot combinar amb altres estudis o ocupacions. Els monitors de lleure han de treure's un carnet especial per poder exercir i fan activitats, ja sigui com extraescolars, casals d'estiu o serveis de menjador. Els companys de televisió del Sabadell han investigat si realment és una bona feina per treure's aquest sobresou. Ser monitor de lleure és una bona manera de treure's un sobresou, sobretot quan s'és jove i s'està estudiant, ja que es pot combinar doncs, amb els estudis o amb altres feines. És una feina, però, que requereix formació, ja que actualment a Catalunya és obligatori tenir el carnet de monitor de lleure per poder exercir. Es tracta d'un món molt divertit, sempre i quan t'agradi treballar amb infants i adolescents. La Sabina Morillo, per exemple, va fer de monitora de lleure durant gairebé 10 anys i en el seu cas li va servir fins i tot per redirigir la seva carrera, ja que va decidir estudiar pedagogia gràcies a això. És un món molt agraït quan tu comences a treballar, a tenir les primeres experiències i una mica doncs, per encaminar-te o això, doncs, a tenir un sou que et permeti doncs, això, fer una mica de vida mentre estàs estudiant, però no per dedicar-s'hi... O sigui, per un tema de condicions, no per dedicar-s'hi per sempre. És com jo ho vaig viure. Ser monitor de lleure és una molt bona feina per iniciar-se en el món laboral, però és difícil de mantenir a vegades, sobretot pels horaris normalment de tardes o caps de setmana. Malgrat això, és una feina molt agraïda. Com que és un món en el que hi treballa tanta gent jove que està estudiant, perquè és pel que t'acabo de comentar, doncs ja l'ambient que genera entre companys i companyes és molt bo, perquè a més estàvem tots en una situació molt similar, en etapes de vida molt similars. Que hi hagi aquest ambient tan bo entre monitors i monitores, entre l'equip, doncs també fa que això ho traslladis als infants amb els que treballes. Ser monitor de lleure i acompanyar els nens en aquesta etapa de la seva vida és, sens dubte, molt gratificant i una molt bona feina per començar a nivell econòmic, però també serveix com a experiència vital. I una altra opció a l'hora d'aconseguir un sobresou és la de convertir una passió o un hobby en una injecció econòmica. Un d'aquests exemples sovint es dona en el món de l'esport, quan grans amants d'esports com el futbol o el bàsquet acaben convertint-se en àrbitres. Avui, però, també volem conèixer aquelles persones que no hi busquen aquesta injecció econòmica, sinó simplement seguir vinculats al seu esport preferit. És el cas de la vellesana enamorada de l'handbol, que ens en dona més detalls de tot plegat el nostre company en Pere Puig. Pere, quant de temps fa que arbitra? Bon vespre. Doncs la Núria Giró, que així es diu, fa 9 anys que té penjat en el coll el xiulet d'àrbitre. Ella, la seva passió de l'handbol, li ve de família. El seu àrbitre va formar part de la Junta del Balonmano Granollers. Ja sabeu que al Vallès Oriental l'handbol és l'esport estrella. I ella ho va mamar des de ben petita en graderies com aquestes en les quals anava a veure partits d'handbol. Després va ser jugadora i va arribar un moment en què per seguir vinculada en aquest esport va deixar de ser-ho i va passar
a convertir-se en àrbitre. Es va formar com a tal. I avui que estem parlant de professions o de complements econòmics, hem de dir que, en el seu cas, ella el que voldria és que aquest ofici d'àrbitre li donés també per pagar un sou. En l'actualitat, i com li passa a tants àrbitres, per poder fer el que li agrada, ho ha de compaginar amb altres feines al llarg de la setmana per poder arribar a final de mes. Amb l'arbitratge només no és impossible, és com un hobby, però que cobres diners. Però jo treballo, tinc les meves feines. A més, haig de dir que a les feines que treballo tinc la sort, sobretot a una que amb tot el temps que porto m'han ficat moltes facilitats a l'hora de poder anar a arbitrar, perquè he hagut d'anar a Turquia, a Grècia, i m'he estat 10 dies fora, i sempre m'han ajudat molt, o sigui, estic molt agraïda, i sí, s'ha de tenir una altra feina. La gran majoria, inclús a Sobal, quasi tots treballem. Dignificar la feina d'àrbitre és una assignatura pendent a casa nostra, i no només econòmicament, també de cara als propis jugadors i a la resta d'aficionats que van a veure els partits d'handbol. I és que per poder ser àrbitre, tots ho diuen, cal saber gestionar les crítiques que uns i altres acaben volcant a sobre d'aquesta figura. I és que l'àrbitre, al final, és aquell qui té un reglament, que el coneix, que l'aplica i que habitualment el sanciona, i això no el fa precisament molt popular. Tot i així, i en casos com el de la Núria Giró, és aquesta forma de seguir vinculat a un esport que l'apassiona, com és el cas de l'handbol. D'aquesta manera, ella mateixa explica que, havent estat en els dos costats de la línia, es troba sovint que quan alguns jugadors han acabat fent el mateix pas que ella i s'han acabat convertint també en àrbitres, és quan diuen que entenen el que significa arbitrar. Crec que arriba un punt que t'acostumes i ja no escoltes gaire el que passa més enllà del partit, no? Perquè si no et tornaries boig. Però sí que és veritat que potser al principi, quan comences, és un hàndicap que has de tenir en compte, perquè et poden dir coses que potser no t'agradaran, però bueno, al final un s'acostuma a tot i ja saps que forma part de la teva feina, que passarà això. I encara hi ha un altre vessant que hauríem de comentar, que també està pendent, i és que també calen cada vegada més àrbitres, no només perquè són imprescindibles per poder jugar a partits de tota mena, sinó també més àrbitres dones. I és que en l'esport català la presència de dones arbitrant partits encara és molt minoritària. En el món del futbol, per exemple, no arriba al 6%. En el cas del bàsquet augmenta una mica al 14%. Després hi ha altres esports com el voleibol o el propi handbol, on aquests percentatges pugen significativament, però aquesta encara també és una assignatura pendent. Sigui quin sigui el front en el qual mirem la professió d'àrbitre, hem de treure'ns el barret i aplaudir per la feina que fan. Gràcies, Pere, per aquest exemple. Com tu deies, des d'aquí el BIA15 seguirem reivindicant que l'esport femení i també el món de l'arbitratge sigui amb clau de dona. Que vagi molt bé. I ara fixem-nos en un altre cas d'una persona que ha convertit un hobby en feina. Estem parlant de la Lídia Ricis. És una perruquera de Mataró que fa 12 anys va descobrir per casualitat l'scrap i altres tècniques de manualitats com el mixed media. En aquest temps s'ha fet experta en scrapbooking, però també customitza roba i ofereix tallers creatius. Betty Doñate, explica'ns, creus que aquesta tasca es pot convertir en una feina principal? Doncs ella mateixa ens ha dit que de moment no s'ho planteja, però sobre la marxa, que la vida ho dirà. La Lídia Ricis fa 12 anys que treballa com a perruquera i ara mateix té el cor dividit entre el que és la seva professió de tota la vida i aquest hobby que s'ha convertit en la seva passió i que també doncs, li aporta uns diners a final de mes. Estem parlant de l'scrap, de l'scrapbooking, d'aquesta tècnica que permet fer creacions a partir de trossos, de retalls, de fragments d'altres materials, que com poden ser doncs, el paper d'arròs o pastes amb diferents textures. Ella va descobrir aquesta tècnica per casualitat quan buscava manualitats per compartir amb la seva filla quan era petita i ara és una experta en el tema. Entre les seves creacions hi ha els llibres d'scrap, també hi ha marcs de fotos, àlbums de fotos, altres objectes de decoració, però també el que fa és customitzar roba que després ven aquí en aquesta perruqueria. En té una col·lecció sencera. El que també podem dir és que ho ven per encàrrec, però també de forma online, i que tot plegat sí que li dona molta feina perquè necessita moltes hores de dedicació, però diu que l'apassiona tant el que fa que no ho veu com una feina, que ho veu com una cosa que l'apassiona.
Hace pues un añito y poco, me di un añito y medio casi, ya me di de alta, también de autónomo, de seguridad social y ya tengo también como otro trabajo. Pero que para mí no es un trabajo porque es algo que me apasiona. Es una suerte. También es una suerte trabajar en peluquería porque para mí tampoco... O sea, es que en verdad para mí es una suerte... A ver, ¿cómo lo explico que no quede pedante? Yo me siento muy afortunada porque lo que hago me apasiona, ya sea peluquería como manualidades. La Lídia Ricis també organitza tallers de creació, tant de forma presencial com online. Ho fa a través d'un canal de YouTube i d'un compte d'Instagram, que s'anomenen com ella, Lídia Ricis, i on té milers de seguidors. Gràcies, Beti. De moment et deixem a la perruqueria, per si vols aprofitar i que també t'ajudi o t'ensenyi en el món de l'scrapbooking. Que vagi bé. I, de fet, el concepte del sobresou, que fa estona que us expliquem aquí al Via 15, s'acostuma a relacionar directament amb el de l'economia submergida. En el cas, però, que ens volem fixar ara, podem dir que la feina no és un extra, sinó més aviat tot el contrari. Amb prou feines arriba a ser un sou. És el cas de les treballadores de la llar, un col·lectiu molt feminitzat i precaritzat, que quan a més s'hi suma que són dones migrades, doncs s'hi afegeix les conseqüències del racisme. Coneixem el cas d'una d'aquestes treballadores en el següent reportatge. Soy Lubna Mavoki, soy madre de un niño. He venido aquí a España con mi marido y mi niño. Tenía un año y medio. Llevo aquí 5 años. Soy trabajadora del hogar, estudiante también. He empezado este año a estudiar ciclo formación, grado superior, administración y finanzas. Trabajo por las tardes. Hay compañeras que trabajan irregular. Ya, si no tienen ingresos, no tienen pagar alquiler, no pueden comer, no pueden beber ni nada. Por eso que están obligadas a aguantar esta situación. Ella dice, ya voy a trabajar con ellos, ya aguanto todo hasta que consigo los papeles, la documentación. No tienen días de fiestas, que hay una compañera de régimen interno y le pagan 500 al mes. Y tiene un día cada sábado como fiesta. La culpa no es del empleador. El problema mayor es la ley. Hay una discriminación de parte de autoridades públicas. No tienen un reconocimiento al sector de trabajo del hogar. No valoran este sector. Al derecho al paro lo han reconocido que a partir del 9 de septiembre de 2022. Una compañera rusa, es de Rusia, que estaba trabajando de régimen interno. Como el empleador, al verla con síntomas de COVID, lo llevaron hasta hospital, la dejaron en puerta de hospital. Las empresas que son mediadoras entre el empleador y la... estas empresas también aprovechan. Están explotando mucho las mujeres migradas. El racismo, el clasismo, lo vivimos siempre, cada día, en todos los organismos. No reconocen nosotras como ciudadanas. El sector del trabajo del hogar estaba lo más golpeado porque hay mujeres y compañeras que tenían solo este ingreso, que trabajan irregular. Después, ¿cómo van a pagar los impuestos y todo? Hay también esta ayuda del gobierno, pero estaba con condiciones muy difíciles, que piden solicitud del empleador, certificado digital, que como nosotros, por ejemplo, colectivo Micaela, ya tenemos herramientas para luchar para nuestros derechos, identificar el sector, alejarnos del asistencialismo que existe en el sistema capitalista.
I ens fixem també en les plataformes de venda de productes de segona mà que s'omplen aquests dies de gener d'usuaris que venen els seus objectes per extreure's uns diners extres. Un d'ells és el Jonathan Bruna, un veí de Parets del Vallès que està molt acostumat a publicar els seus anuncis en aquest tipus de plataformes. De fet, ho fa des del 2014. Els nostres companys de Vallès Visió han pogut conèixer com ho fa i quants diners pot aconseguir amb aquest mètode. Aquest garatge pot semblar un cúmul d'objectes per dur a la deixalleria, però el Jonathan en veu oportunitats de negoci per treure's un sobresou. Camioner d'obra de professió, ja fa 10 anys que fa servir plataformes de venda de productes de segona mà, un recurs que, tot i ja tenir una feina estable, l'ajuda a pair millor les despeses d'aquestes dates nadalenques. Yo lo que me gusta es coger y vender, así vacío el garaje un poquito, que siempre voy guardando cositas y mis hijos van creciendo, los juguetes se les hacen ya grandes, las bicis las vamos cambiando, soy muy aficionado, me gusta mucho el cambio y me voy sacando un sobresueldo, que también va bien. Monedes, sabates o bicicletes són alguns dels més de 100 articles que ha posat al seu aparador virtual, una eina a través de la qual pot aconseguir prop de 400 euros l'any. Una de les estratègies del Jonathan per omplir la butxaca a canvi de desfer-se d'aquests objectes és posar-los a un preu assequible per a qualsevol butxaca. Yo vendo las cositas muy baratas para venderlas, no para ganar dinero, porque tengo cosas de 3 euros. Ayer mismo me vinieron a buscar una estantería por 3 euros, que mis vecinos me dicen, pero por 3 euros te molestas. Pero a mí no me molesta, yo me gusta, es una afición, porque al final no viene siendo, tiene que gustar. Si no te gusta, mirar el de esto, coger, poner, vender, cambiar precios. Pel Jonathan, el que va començar com un mètode per treure's un sobresou s'ha acabat convertint en una afició. Un talent per la venda acreditat amb més de 600 valoracions positives que el motiven a continuar publicant els seus anuncis. I avui també volem entendre com s'ha de fer des d'un punt de vista fiscal i legal tot aquest seguit de feines extres que ara desgranàvem. Per això tenim amb nosaltres a la Nieves Rabassó, que és advocada, economista i també presidenta de la Comissió de Relacions Laborals i de Gestió de Capital Humà del Col·legi d'Economistes. Gràcies per acompanyar-nos. Bona tarda. En primer lloc, fins a quin punt ens pot donar problemes tenir diverses feines extres, sobresous? Bueno, yo os haré la explicación de lo que yo pueda aportaros en castellano, si no tenéis inconveniente, porque me explico muchísimo mejor. A ver, es cierto que hay labores extras, que hay muchas personas que no las facturan. En teoría, o en la regla general, es que todo trabajo que se hace se tiene que facturar. Uh-huh. Todo trabajo que se hace, la persona tiene, por regla general, que estar dada de alta de una actividad económica, y además tiene que emitir la factura correspondiente, factura que debe llevar el IVA correspondiente. ¿Qué ocurre en aquellos supuestos donde estos trabajos son trabajos puntuales, uh-huh, que no son recurrentes y además no alcanzan el salario mínimo interprofesional? Yo creo que para el año 2023 me parece que estaba en 1.080 euros. Pues todo lo que no alcance este importe podremos no estar dados de alta como autónomos. Sí, tendremos que estar dados de alta con una actividad desde el punto de vista fiscal, uh-huh, lo que es el código de actividad económica, para que Hacienda sepa que estamos haciendo esa actividad, pero podremos no hacer o no declarar esos ingresos hasta los 1.080 euros de salario, del salario mínimo interprofesional mensual. Parlem de 1.080 euros mensuals o durant tot l'any, perquè coneixem diverses, podríem dir, llegendes urbanes que parlen d'es pot, sense haver de facturar, doncs, adquirir fins a 3.000 euros amb aquestes feines extres. Posem una mica de claretat. No, a ver, facturar, hay que facturar siempre. Cosa distinta es que tengamos que hacer una declaración, tengamos que declarar nuestros ingresos. La factura, en el fondo, lo que nos está dando es la garantía de un servicio. Una cosa, uh-huh, es la factura que nosotros emitimos a la persona que nos está haciendo el encargo y otra cosa es lo que le decimos a Hacienda que nosotros hemos ganado. Para cuando hacemos estos trabajos recurrentes y en los que ganamos más de 1.080 mensuales, que significan, yo creo que al mes, me parece, digo, al año estaban en 15.120 o 100 algo, ahora mismo no lo recuerdo el dato exacto, pero cuando superamos estos ingresos, lógicamente tenemos que estar dados de alta como autónomos y tenemos que estar dados de alta en un código de actividad económica, aunque estemos también dados de alta en el régimen general. Esto a veces no se entiende, porque a veces nos dicen, no, es que
que yo ya trabajo para una empresa y entonces lo que facturo no a Hacienda le da igual. No, no, oiga, ¿cómo le va a dar igual? Que no nos da igual nunca nada, a ninguno. No, ¿no? Claro, y menos Hacienda. Y me echa diciendo, buena claro, día, bueno. Claro, entonces esto hay que tenerlo claro. Hacienda, podremos no informarle de esto que hacemos siempre y cuando no superemos estos 1.080 euros mensuales. Uh-huh. També coneixem exemples que darrerament potser hem vist alguna notícia als mitjans de comunicació d'aquestes cooperatives a través de les quals persones que no són autònomes doncs facturen. És com si facturés aquesta cooperativa. És un buit legal, és totalment legal, hi ha diversitat d'opinions. Hombre, yo parto de la base de que cualquier trabajo tiene que ser facturado. ¿Vale? Entonces me da igual que sea, claro, me da igual. Una cosa es, vuelvo a insistir, lo que yo hago frente a mi cliente y otra cosa es lo que yo le explico a Hacienda. Son cosas distintas. Entonces, la cooperativa, si realmente está haciendo unos trabajos, yo creo que a veces confundimos los términos, ¿no? A veces decimos, no le informamos a Hacienda o no hacemos la factura. No, no, es que no tiene nada que ver, son cosas totalmente distintas. Uh-huh. I a tot això, doncs, avui hem repassat diverses feines que sovint s'entenen com a sobresou extras, que clar, clarament són economia submergida. En el cas que les cobrem, la importància entenc que és la picardia o la picaresca de no deixar rastre. Per tant, no s'hauria de ni ingressar ni rebre. Ara ens posem a l'altra banda, senyora Rebasó. Claro, lo que pasa es que yo en el otro lugar no me puedo poner porque me estoy poniendo en el lugar contrario a la ley. Entonces yo tengo que seguir la ley, la norma y mi obligación ya no solo deontológica, sino como contribuyente. Es decir, todo trabajo que hagamos se tiene que facturar. Cierto es que hay economía sumergida, sí. Cierto es que, y sobre todo ahora en las plataformas digitales, lo estamos viendo, en Instagram, ¿A quién hablamos? Claro, es que Instagram, por ejemplo, uno abre la plataforma de la red social y hay quien vende producto y además yo he hecho la prueba, he intentado comprar para ver cuál es el procedimiento y qué es lo que se está haciendo y el pago es contra reembolso. Y le dices, increíble. Claro, o sea, me trae usted algo a mi casa, no me da ni factura, no me da absolutamente nada y le pago en dinero, en cash. ¿Dónde está el rastro? No hay. Claro. No tenemos trazabilidad ni de la compra ni del pago. Per tant, claro. Sempre hauríem d'exigir, ¿no?, una factura, un rebut. Obligatoriamente. A mí es que no se me ocurrirá jamás como usuario no pedir la factura de aquello que he comprado. Uh-huh. Es primero la garantía y la prueba de la compra. Perdón, primero la prueba de la compra y después la garantía del producto. No tengo claríssim. A tot això, darrers anys, el visum ha aparegut, sembla que per quedar-se. Fins a quin punt s'ha de declarar? Hi ha un topall? També és un debat que ha sortit en els darrers mesos. Hombre, lo que pasa es que el visum realmente sí que deja un rastro bien claro. Entonces, sí. El que esté cobrando en visum y no lo esté declarando, él sabrá lo que está haciendo. Pero tenim un problema aquí, doncs. Yo lo veo clarísimo, porque mientras me estás cobrando en cash, bueno, pues no sé qué haces con el dinero, no sé dónde va, pero es que el Bizum es claro. Bizum sé de dónde viene el dinero y sé dónde va. Con lo cual, yo creo que Hacienda va a tener elementos con estas cuentas de Bizum, que están asociados, estos pagos están asociados a cuentas, porque la gente te dice, no, es que pagas con el teléfono. Ya, claro, pues que el teléfono está asociado a una cuenta corriente. Sí, sí, el rastro está claro. Entonces, esto está clarísimo, con lo cual yo creo que la trazabilidad es muchísimo más fácil en el caso del Bizum, y Hacienda lo va a tener clarísimo. Però tota aquella gent que cobra a través del Bizum també té un mínim que declarar o tot s'hauria de declarar? Bueno, es que hay que ver lo que la persona gana al año. Entonces, si no alcanza los mínimos que tienes para hacer la declaración de la renta, no tendrás que declarar nada porque hay un umbral mínimo y si estás cobrando con esa actividad secundaria, como decíamos, porque partíamos de la base de que la persona estaba trabajando como asalariado por cuenta ajena para otro uh-huh. empresario y hacía trabajos de forma ocasional. Si estás en estos trabajos de forma ocasional, pues como no vas a ganar más de los 1.080 euros, no vas a tener que hacer nada. Es decir, se te va a permitir, pero lógicamente en tu renta eso aparece, en tu cuenta corriente aparece y cuando tú hagas la declaración de la renta, eso puede que te suba tu base imponible, claro. Uh-huh. Entenem que també aplicacions de compra-venda d'aquestes de segona mà, el mateix, és un rastre que algun dia potser hi haurà problemes. Lo mismo, claro, lo que pasa es que siempre la realidad va por delante de la norma, la norma es lenta, lo que pasa es que no nos olvidemos que Hacienda no olvida nunca, Hacienda siempre va a estar ahí, tiene 4 años además para reclamarnos, cada vez tiene herramientas más potentes y yo creo que cada vez va a ser, afortunadamente, más difícil el tener o el estar en esta
economía sumergida, que por otro lado, tampoco nos engañemos, la economía sumergida también da, entre comillas, un poco de vidilla a veces a la economía, con lo cual hay veces que se permite una economía sumergida. Yo estoy convencida que el propio poder político tiene conciencia de que hay una economía sumergida y no incide en ella, pues a lo mejor por razón d'oportunitat, no lo sé. I molt ràpidament també avui posàvem l'exemple de tota aquella gent que es veu obligada a tenir més d'una feina amb contracte per arribar a un sou mínim o per poder arribar a final de mes. Quines complicacions hi pot haver fiscal a Hisenda? Hombre, el problema es cuando aparecen los dos pagadores. Entonces yo sí que creo que en este caso muchas veces Hacienda no tiene en cuenta la situación que se está viviendo, que nos ha pasado ahora con el COVID, cuando hemos tenido en aquellos supuestos de los ERTEs que se hacía, por ejemplo, teníamos dos pagadores, que era la propia empresa que daba una parte del salario y el SEPE que pagaba la prestación de desempleo. Entonces, lógicamente, todo eso había que declararlo. Sí que creo que hay la legislación fiscal en la que yo no soy experta, yo soy experta, bueno, experta en nada, yo me dedico a las relaciones laborales, pero sí que creo que la legislación fiscal ahí tiene que hacer un examen un poco de conciencia y darse cuenta de la situación que hay actualmente. I un altre dels temes són les hores extres. Es poden convertir en un mal de cap? Com declarar-les? Breument, si és possible. És que les hores extres és obligatori declarar-les. No se poden fer més de 80 a l'any. És absolutament obligatori declarar les hores extres. I se declaren molt fàcil amb el registre de jornada. No ens podem estendre molt més. El registre de jornada és obligatori. Aquella empresa que no està fent el registre de jornada, ella sabrà el que està fent. Però el registre de jornada ha de fer-lo. I les hores extres, lògicament, ahí haurien d'estar reflejades. Bé, ens ha quedat clar que podríem seguir parlant moltes hores. De ben segur que l'haurem de tornar a convidar. Aniver Rabassó, presidenta de la Comissió de Relacions Laborals i Gestió de Capital del Col·legi d'Economistes, economista i també advocada, gràcies per acompanyar-nos i fins aviat, que vagi molt bé. Moltes gràcies, bones tardes. La Marató de Donants de Sang de Catalunya ha arrencat aquest dijous amb el repte d'arribar a les 10.000 donacions en els propers dies. Com cada gener, les reserves de sang es troben a un nivell baix pel canvi d'hàbits de les festes de Nadal i l'augment també de virus, com és el cas de la grip. I avui també passarem de nou per Barcelona per conèixer un dels establiments que aquesta mateixa tarda ha estat reconegut amb el Premi al Comerç Més Innovador. De fet, avui se celebra la 32a edició dels Premis Nacionals de Comerç i els Premis Nacionals als establiments centenaris que atorga la Generalitat. I els veïns de Vallirana resignen a seguir amb restriccions d'aigua si no plou en les properes setmanes. Uns 300 veïns estan sense aigua des de diumenge i 3.000 més no la poden consumir per un episodi de terbolesa que aquests darrers dies ha afectat un dels pous d'aigua del poble. Qui ens en dona més detalls és la Marina López. Marina, quines són les darreres novetats? Doncs mira, ara per ara tot continua igual. Aquests veïns dels 8 barris afectats continuen sense aigua potable i el que estan fent és abastir-se a través de camions cisterna. Recordem, aquest episodi va començar el passat diumenge i ara per ara encara no se'n coneixen les causes. La terbolesa és una contaminació de l'aigua a través d'unes partícules que es pot veure perquè l'aigua perd la transparència. Llavors això, quan una persona ho ingereix, el que li crea són problemes gastrointestinals. Llavors, què estan fent per abastir-se, per poder tenir aigua? L'Ajuntament, aconsellat per experts, ha decidit connectar aquest pou contaminat amb els altres pous de la xarxa de subministrament de Vallirana, que són 5. Són 5 pous. Llavors, aquesta aigua està tota contaminada, és a dir, no és potable, es pot fer servir per dutxar-se, es pot fer servir per rentar roba, però en cap cas es pot fer servir per cuinar o per beure-la, ni per persones ni per mascotes. Per obtenir aigua potable, l'Ajuntament ha disposat també un camió cisterna, que per exemple avui ha estat en funcionament de manera ininterrompuda des de les 10 del matí fins a les 7 de la tarda i les persones s'hi han pogut acostar a buscar l'aigua potable i també han disposat d'un servei a domicili per a aquelles persones que no s'hi han pogut acostar per causes com per exemple la situació de vulnerabilitat. L'alcaldessa de Vallirana, Eva Martínez, ens ha comentat que està sent una situació molt complicada per a la ciutadania. Des de l'Ajuntament hem intentat en tot moment donar el màxim d'informació possible, que tinguessin aquesta cuba d'aigua des del mateix dilluns per tal de poder abastir-se en garrafes d'aigua, també aquest servei que hem tingut per les famílies vulnerables i després aquest servei de dutxes. I faig una crida a tota la població del municipi és que facin el màxim estalvi d'aigua possible.
Avui sí que és cert que han baixat aquests índexs de contaminació. Ahir estava a 12 i avui ja està a 8, però l'objectiu és arribar a 2. Això indicaria que l'aigua torna a ser potable. No es preveu que s'arribi a aquestes dades fins a finals de la setmana que ve. Aquesta seria la solució a curt termini, però ells tenen clar que la solució definitiva seria formar part de la xarxa de subministrament Ter Llobregat. Moltes gràcies, Marina. Doncs esperem que aquesta primera solució que reclamen arribi ben aviat, que vagi molt bé. I a partir d'avui fins al 19 de gener ja es pot participar en la Marató de Sang de Catalunya. Amb el lema "Fer-ho entre tots és molt nostre", la campanya té l'objectiu de remuntar la caiguda del 20% de donacions que es produeix durant les festes de Nadal. La campanya és una crida per implicar tothom en la donació de sang. Laia Pérez, com ha anat aquest tret de sortida? Doncs de moment força bé, Anna. I sí, el que tu has dit, els propers 8 dies els principals hospitals i els més de 78 campanyes mòbils estan fent una crida a tota la població doncs, per donar sang, i més ara que s'ha doncs, vist les seves reserves bastant limitades. Hem de destacar que l'any passat l'objectiu van ser unes 10.000 donacions i aquest any es preveu que almenys s'arribi a les mateixes, i si és més, doncs més vingut sigui. És per això que nosaltres avui hem vingut aquí al banc de sang i teixits de l'Hospital de Bellvitge, un dels punts principals de l'Hospitalet en donació de sang, per recollir l'opinió dels donants. És un momentet, no costa res, és gratuït, completament gratuït, ajudem a molta gent i és res, és que estàs una estoneta de res. Fa uns anys que vengo a donar i, bueno, bien, yo creo que es un tema que deberíamos de concienciarnos todos y que no cuesta trabajo, que es un momentito de nada, no duele. Que era una bona manera de començar l'any, aportant una mica un granet de sorra per tota la gent que necessita sang, que realment hi ha molt pocs donants i us animo a tothom que ho faci almenys una vegada. El 2022 a Barcelona va haver-hi una gran baixa en donació de sang, però sí que és veritat que aquesta tendència a la baixa s'ha vist en general a tot Catalunya i és per això que aquest any els professionals estan fent una gran crida amb aquesta campanya. 70.000 pacients necessitarien algun tipus de transfusió. Això vol dir que poden rebre, necessitar una bossa o necessitar dues bosses o necessitar 20 bosses, tant de sang com de plasma com de plaquetes. I per això calculem que es necessitaran unes 260.000 donacions en tot l'any 2024. Sabem que són moltes, però bueno, doncs jo crec que partim amb il·lusió i que ho podrem aconseguir. Per participar a la Marató només cal accedir a la seva pàgina web i registrar-se i triar l'hora i el dia que es vulgui venir a donar sang. Hem de destacar que només poden donar les persones entre els 18 i els 70 anys que sobretot no tinguin cap malaltia important. I si heu mirat cap al cel, avui he pogut comprovar com la poca pluja que ha caigut ja s'ha acabat. De fet, demà torna la calma meteorològica i ens en dona més detalls a tot plegat el nostre company, el Luis Mi Pérez. Si els últims dos dies hem tingut un temps més aviat dinàmic, una altra vegada a partir de demà la monotonia es farà la protagonista a casa nostra. Hola, què tal? I això es traduirà bàsicament amb una mica més de boira a l'interior del país, allà amb molt més fred, i amb domini del sol els propers dies a la costa i al Pirineu. Avui, doncs, encara amb aquest temps que ha estat més aviat regirat a les comarques de l'Empordà, ha anat plovent d'una forma doncs, pausada, però alegre. En alguns moments també ha arribat a nevar a l'Albera, a les muntanyes de Girona, també en el cas del Montseny, però ja a partir d'aquesta nit i demà al matí aquestes pluges i nevades marxaran. Nevades com les que queien ahir, per exemple, a la Conca de Tremp, que mireu doncs, si tenien imatges didàctiques. Aquesta imatge molt ben captada pel Jordi des de Tremp, amb aquests flocs de neu i amb aquestes formes dels flocs de neu. Que consti que aquest símbol típic que dibuixem de la neu, o aquesta estrelleta, per exemple, que tenim aquí, doncs no és un efecte de Photoshop o no és una imatge que estigui tractada. Són els flocs que van caure ahir, en el cas de Tremp, i recordem que de formes de flocs n'hi ha de desenes. Per tant, una bona mostra d'una varietat de formes la tenim en aquesta fotografia molt maca, la veritat, que ens envia en Jordi. De flocs de neu ja no en tindrem en vista demà al matí, però sí gebrades. Per tant, despertarem molt emblanquinats a l'interior del país perquè hi haurà gelades i contundents, a més a més.
I tot plegat ajudat amb la humitat que hi haurà i la boira, que es tornarà a formar de forma, justament, m'hi ha dit, molt més extensa demà a l'interior del país, i el que dèiem a la introducció, cap al Pirineu, cap a la costa, ja demà al matí els núvols s'aniran trencant. Però remarquem, farà fred. Demà al matí moltes gelades, valors de 3, 4, 5 graus sota zero a gran part de l'interior, i a la costa de 3 graus, per exemple, que hi haurà a Tarragona, fins als 7 que hi haurà a Barcelona. Demà a la tarda, doncs, les boires en molts casos es trencaran, sobretot les de l'interior. Quedaran alguns núvols baixos, això sí, per tant, no s'acabarà de veure el cel blau en aquestes comarques, especialment de la terra ferma, també cap a l'altiplà central, amb fred en aquella banda, i a la resta del país continuarà el sol, per tant, a la costa i al Pirineu, però en fresca. Tot i que pujarà una mica la temperatura, encara ens haurem d'abrigar. I el cap de setmana puja ja d'una forma més evident la temperatura, sobretot el diumenge. I una altra vegada, sense pluges, els núvols quedaran a l'interior del país en forma de boires, i el diumenge un cel molt emblanquinat. Que vagi bé. La feina de documentació és molt important en tots els àmbits, i en el món científic i mèdic permet que ens fem una idea del gran avenç que s'ha fet en el darrer segle. Un exemple el trobem a l'Arxiu General de la Diputació de Barcelona. Allà conserven material fotogràfic i audiovisual de la Casa de Maternitat d'entre els anys 1853 i 1989. Un equip del programa l'ha visitat. El cas de la maternitat, que és un fons que comença l'any 1853 i dura fins a l'any 1989, hi ha tota aquella informació relativa als parts de les dones que venien a parir la maternitat. Tant de les dones solteres o d'aquelles mares que després deixaven les criatures amb adopció a la casa de caritat, com de les mares casades que sortien i s'enduien el fill amb la família. Per tant, ens dona informació social, per tant, de tota l'evolució de la maternitat des de mitjans del segle XIX fins pràcticament al darrer quart del segle XX, diguem-ne. Hi ha informació clínica molt, molt important, per tant, l'accés no és lliure, no és universal, però sí que no vol dir que no sigui accessible, sinó que té uns controls més rigorosos pel tipus de documents que conté. Quina és la peculiaritat que té aquest fons? Que són sèries molt antigues i que no es troben arxius que tinguin documentació pretèrita tan extensa sobre aquestes qüestions. Aquest és un expedient, és una història clínica dels infants prematurs, és a dir, que naixien abans d'hora i, per tant, passaven també a fer unes revisions i les corresponents proves mèdiques. Durant uns anys, aquestes històries clíniques i aquestes dones que donaven a llum es separaven en dos pavellons diferents, on hi havia les que eren les dones casades i les altres les dones solteres. Hi ha una correspondència durant un temps amb els colors dels relligats dels expedients, per exemple. Aquest serien les històries clíniques d'obstetrícia de les mares solteres i aquest de les casades. Per què? Perquè un és el pavelló blau, que estarien les casades, i el pavelló rosa, que encara conserva aquest nom, serien les solteres. Quin tipus d'usuaris i usuàries tenim? Des d'investigadors professionals, mèdics, o d'història, o que fan història de la medicina, o que fan història de la societat, o que fan història, diferents històries hem tingut investigadors que han fet temes de dides i d'allotament, investigadors que han estudiat la placenta, altres investigadors doncs, que han estudiat més el tema social, on es portaven a llatar, etcètera, etcètera. Llavors té un altre vessant, que és una vessant més assistencial i més social i més de reparació, que són les persones que volen saber els seus antecedents biològics, val? Que hi ha un procediment establert i que poden, a través d'una sol·licitud en aquest procediment, poden saber qui eren els seus avantpassats biològics, sobretot aquelles persones que van ser deixades amb adopció a la casa i dels quals només coneixem la mare i no el pare, però alguns doncs, que puguin saber doncs, qui són els seus antecedents familiars. Podem trobar tota la seva vida, si tenia germans, els seus pares, els seus antecedents mèdics i, en el moment del part, doncs, totes les dades del fetus, del seu fill. Aquest és l'expedient d'una nena que va ingressar a la casa de maternitat
i conté el seu expedient de vida, diguem. Conté tota la documentació de la seva estada aquí, amb tota la informació relacionada doncs, amb les seves dades identificatives, amb, fins i tot si va ser acabada d'una d'adopció, doncs, tota la informació des de que entra fins que surt de la casa. Vinculat a la documentació del fons de la casa de maternitat, doncs, també tenim documentació gràfica. Per exemple, aquí veiem la porta d'ingrés al pavelló de les embarassades secretes, que és avui dia el pavelló rosa, que és on està la UB. Aquí també veiem la sala de parts d'aquest pavelló. Com veieu, està molt ben equipat per l'època. Aquí li estan fent, doncs, estan fent una revisió. Aquí veiem que hi ha uns nounats que són atesos per un personal sanitari. Veiem que estan els nens com en el seu braçolet. I això és les incubadores que hi ha a la maternitat. El fet de conservar aquests arxius i permetre la investigació i aquest esforç de conservació que fa la Diputació de Barcelona ha d'acabar revertint en investigacions científico-mèdiques, diguem-ne, que permetin una millora de la societat. I avui també s'està celebrant la 32a edició dels Premis Nacionals de Comerç i els Premis Nacionals als Establiments Comercials Centenaris. Amb aquests guardons, el govern català reconeix les iniciatives més innovadores en comerç de proximitat i també aquells establiments comercials amb més de 100 anys d'antiguitat i activitat ininterrompuda. Anem a conèixer, doncs, un d'aquests locals, de fet, un que s'ha endut el premi al comerç amb més innovació. Aina García, de què estem parlant? Bona tarda, Anna. Doncs ens hem traslladat aquí al Born per això, per conèixer la cocteleria Mariposa Negra, que ha guanyat aquest premi del comerç més innovador de Catalunya. Aquest bar està ambientat en la novel·la Marina de l'autor Carles Ruiz i parlarem amb en Gabriel, el cocteler, que ens explicarà aquestes innovacions que té aquesta cocteleria. Bona tarda. Hola, muy buenas. Primer de tot, com us sentiu al haver guanyat aquest premi? Hola, buenas. Estamos muy felices por haber ganado el premio como mejor coctelería por innovación de toda Cataluña. Y estamos muy orgullosos por todo el trabajo, todo el esfuerzo que dedicamos cada día y por el deseo de hacer las cosas en manera siempre diferente y creativas. I quines innovacions té aquest bar? La Mariposa Negra es una coctelería artesanal y artística y nuestro concepto se llama Mind to Reality y es una técnica en la búsqueda del cóctel perfecto para el recipiente perfecto y el recipiente perfecto para el cóctel perfecto. Es la búsqueda de dar un aporte siempre a hacer cosas diferentes y todo artesanal. El bar está enteramente hecho por nosotros con material reciclado y cerámica. I bé, quina és la beguda que ens heu preparat avui? Hoy tenemos uno de los cócteles más populares y se llama Mala Hostia y es con una base de limoncello, nuestro limoncello artesanal, con crema, albahaca fresca, boldo y limón. Aquí vamos preparando el cóctel. Quins són aquests ingredients que porta? Aquí tenemos la decoración, está en conexión con el vaso, con polvos aquí de carbón activo vegetal, remolacha y cúrcuma. El cóctel es muy aromático y refrescante. Y bueno, además también ofrecéis aquí en esta coctelería otras actividades, ¿no? Exacto. Para una experiencia perfecta para el cliente, como una experiencia innovativa, hacemos clases de cerámica y de coctelería. Así cada cliente tiene una experiencia única. Perfecto. Bueno, pues... ens despedim d'aquí, d'aquesta cocteleria. Ens quedarem aquí per conèixer més aquestes innovacions que ens ofereix. I bé, esperem que hi hagi moltes visites.
Moltes gràcies, Aina. Si ens esperes una estona, l'equip del Via 15 ja farem cap. Tu vés demanant, que vagi molt bé. I ara ens fixem en el setè art, perquè aquesta setmana s'estrena Perfect Days, el darrer film de Wim Wenders ambientat a Tòquio. Per als més petits arriba Tabo i el cas del rinoceron. Un nen detectiu investiga la mort d'un rinoceron. I els fans de Jason Statham gaudireu d'allò més amb Beekeeper, el protector. El realitzador Wim Wenders ens trasllada a Tòquio a Perfect Days. El seu protagonista és en Hirayama, un home totalment satisfet amb la seva vida senzilla de netejador de banys. Fora de la seva rutina diària, gaudeix de la música i els llibres, li encanten els arbres i fa fotos. Una sèrie de trobades inesperades revelaran a poc més del seu passat. Mañana es mañana. Y ahora es ahora. Ahora es ahora. Senyores i senyors, els hi dono la benvinguda a la nostra reserva d'animals. Creieu que també veurem rinocerons? Potser sí, si estem de sort. Tots els bonys que hi ha al cotxe els han fet els rinocerons. Gaudeixin de l'excursió. A Tabo i el cas del rinoceron, el protagonista, en Tabo, és un nen d'11 anys que vol convertir-se en detectiu privat. A la petita aldea on viu, les coses es posen difícils quan un rinoceron és assassinat a una reserva propera, només per robar la seva preuada banya. En Tabo posarà en marxa una investigació per trobar els culpables. Escolta, això no és cap joc per nens. I ara tenim un fugitiu. És vostè una bendició, senyor Clay. Aquí solo había hierbajos y maleza, y usted le ha devuelto la vida. Beekeeper, el protector, arrenca amb en Adam Clay, interpretat per Jason Statham, tenint cura d'uns ruscs d'abelles. Quan de manera casual descobreix una conspiració en les més altes esferes del govern, la seva veritable identitat surt a la llum. És un beekeeper, un agent d'alt nivell, a qui només es recorre en situacions extremes d'emergència nacional. Cap mecanisme de seguretat podrà evitar que faci servir tots els seus recursos per fer justícia. ¿Miel? Arde que te cagas. No sabía. I avui tanquem el Via 15 amb la música de Cariño. De fet, toquen a les 9 del vespre a la sala Rasmatas. Doncs bé, amb aquesta banda de pop, indie pop, ens acomiadem. Que vagi molt bé. Titanic, un barco hundido, pero sin dejar testigos, si no sé.